Hola, ¿qué tal? Una cosa, a veure, jo sóc team àudios, vale? La gent que em coneix ja ho sap i els hi fot unes turres bastant interessants. ¡No aguanto más aquí! ¡No aguanto más! ¡No aguanto más! Però, a més de ser team àudios, sóc l'única tarada que quan està parlant en algú en aquell mateix moment i veu que es posa el puntet blau de l'àudio, reprodueix el seu propi àudio per escoltar-lo? Loca! O sigui, jo estic parlant en una amiga, no? Per exemple, en l'Ariadna, per dir algú. I estic parlant en ella i li faig un àudio. Llavors jo veig que ella, a l'àudio que li acabo de fer, surt el puntet blau. Doncs jo apreto també el meu propi àudio per a sentir-me al mateix temps que ella m'està escoltant. Bueno, al mateix temps no, perquè ella sempre m'escolta a por dos y luego no se entera de la misa a la media. No voy a comentar nada porque estoy caliente y puedo decir cosas que luego a lo mejor me arrepiento. És que així, si ho reprodueixo al mateix temps que crec que l'altra persona ho està escoltant, és com que me fa més la sensació de que estem tenint una conversa en directe. Que tot i hi haver una distància, una pantalla tal, és com a més real la conversa. No? Què? Soc l'única que fa este tipus de coses? Estic tan sumament cucú? O algú més és així? Adeu.